Sí, hem fet una intervenció en el Parc Sánchez Guarner, que més que un parc és una mena de passeig on sol vindre una part del poble, sol vindre sobretot la gent gran. És una zona on s'està molt bé, estan els banquets, entrar al sol després d'haver llevat part de l'arbrat, i l'hem llevat. És que en ocasions cal explicar de vegades les coses. Ha comentat Ismael abans que bona part de les palmeres s'havien fet malbé, però el morro roig es van eliminar i ja està. Però també vam decidir actuar en este tram del parc. I no ho hem fet de manera capritxosa, sinó perquè enteníem que bona part de l'arbrat que hi havia a aquella banda el que estava fent era tapant, es creava una zona d'ombria molt bona per a l'estiu, però restava ús durant la resta de l'any, sobretot per a la gent gran que venia. A banda de canviar el pis, que ja sabeu que les arrels dels pins baixaven cap avall, havien alçat tot este pis i hem hagut d'actuar perquè la gent, això, amb mobilitat reduïda, tenia dificultat per accedir i es va fer aquesta actuació. Dit això, a l'hora de nou actuar en la part botànica, ens vam plantejar, i així també ho vam traslladar a la persona que al final es va quedar aquesta obra, que també està finançada, crec que eren uns pepos, 21.000 euros, el que volíem era precisament tindre a dintre del poble, en un raconet del poble, una mostra ben variada de plantes aromàtiques i plantes del territori, arbusts i plantes, i vam decidir fer tota aquella raconada allà, de les diverses plantes que m'imagino que ara tindreu oportunitat d'explicar. I a més vam actuar en l'última zona també, eliminant part de gespa artificial per anar avançant en el tema de l'eliminació, no, la reducció del consum d'aigua. I un poc, ara que tenim l'oportunitat i que estem així, explicar per què en ocasions fem les coses com les fem, perquè no sempre tenim ocasió d'explicar-nos. Eren simplement aquestes dues qüestions, i ara ja us deixé directament. Molt bé. Jo crec que és justament en aquests moments quan convé dir-ho, i en veu alta i clara, com el que diu, de dir, és que se fan les coses pensant-se. I me pareix fantàstic tot el plantejament, això és molt oportú.